Bon dia, xics. Ara anem a fer el llibre de valencià, el tema 9. Comencem. I el títol del tema és El temps passa. A veure què diuen aquests xiquets. Mira, Josep, ací tens una foto amb la teua germana Mireia. A l'hospital, el dia que va néixer, estaves tan content. Ací estem el dia que vam anar a la fira. Que bé ho vam passar. En la nostra vida sempre hi ha moments divertits i especials que passen amb els familiars i amb els amics. Et proposem un repte. Vols col·leccionar moments importants? Doncs comencem. Escolte i parle. Contem anècdotes. Durant les vacances de Pasqua hem anat a passar uns dies al poble dels iaios, a la Serra d'Espadà. Cada dia anàvem el iaio a passejar per la muntanya. Una vesprada em vaig endinsar en una esparreguera per agafar espàrrecs i em vaig quedar enganxada pels cabells. El iaio va haver de rescatar-me. Quan vam arribar a casa, ens vam adonar que la gorra s'havia quedat a l'esparreguera. I això és el que li va passar a esta xiqueta amb el seu iaio. Escoltem el que passa en la següent imatge. Jo he passat les vacances a casa sense poder eixir. El primer dia, just quan m'alçava, vaig entropessar amb l'estora, vaig caure i em vaig fer un esquinç al turmell. He passat les vacances amb la cama en alt, sense poder caminar. Això sí, tota la família ha vingut a veure'm i m'han portat llibres, regals i llepolies. I tot el món m'ha signat en l'escaiola. Quina sort, eh? Bueno, lo de signar l'escaiola sí, però fer-se un esguins és mala pata. Val, ara podem parlar amb els papàs i dir-los recordar on varem anar les vacances. Què ens va passar? Amb qui estàvem? I li contem què li va passar a la xiqueta. I amb qui estava? Recordeu? La primera història. I el xiquet, on va passar les vacances? Què li va ocórrer? Quina anècdota us sembla més divertida? I per què? De segur que tots i totes teniu alguna anècdota que contar. Pensa en algun fet que t'hagi passat durant les vacances. Mireu, a aquesta xiqueta li ha passat el mateix que me va passar a mi. Se'n recordeu? Vaja, algun dia vos ha passat això? Estar en la vorera de casa, del carrer, i que passi un cotxe i que vos banyes sencers, o almenys les botes? A mi sí. Oh, pobre xiqueta, mireu, la milotxa se li ha quedat dalt de l'arbre. Anem a llegir què li va passar a aquesta xiqueta. Un dia vaig fer una eixida al camp amb la família. Jo tenia molta il·lusió perquè anàvem a envolar el catxerulo. Però quan es va enlairar
va anar a enganxar-se a les branques d'un arbre. Quin creieu que li va passar a això? Molt bé. Encerclem el dibuix de l'anècdota que ha contat la xiqueta. I fins ací, avui.